Així que entren els pacients en aquest espai, se'l miren i diuen on t'estic. Això no sembla l'hospital, que és un espai que no és tan clínic, no és tan asèptic, no és tan agressiu. El pacient això el tranquil·litza. Vam tenir un primer taller amb professionals sanitaris. Posteriorment vam fer un altre workshop, un altre taller, amb els integrants de l'equip de la unitat de dolor. I per últim vam fer un altre taller en el qual vam convidar a pacients de la unitat de dolor. Una de les reclamacions més repetides per part dels pacients quan fem enquestes sobre el procés d'entrevista mèdica és que el professional de la salut dedica molt de temps a l'ordinador i perd el contacte visual amb el pacient. Amb aquest nou espai intentem eliminar aquesta barrera. No tenim monitors, no tenim ordinadors, ni tan sols. En realitat, podria ser un espai domèstic. Una neuràlgia residual. Sí, un dolor residual, bastant de temps. El projecte de primera conversa, precisament el que busca és donar un espai de més qualitat al pacient, passant d'una entrevista mèdica a una conversa. Si hem fet una petita preparació per obtenir totes aquelles dades, inclús podem fer una visita al sofà de la unitat de dolor